Hola, bona nit a tothom. Benvinguts a la projecció d'Un año, una noche, pel·lícula dirigida per Isaki La Cuesta. Aquesta projecció està dins del cicle Gaudí que promou l'Acadèmia de Cinema Català. Avui, abans de la projecció, tenim una connexió via conferència per presentar la pel·lícula. Tenim a la Isa Campo, si no m'equivoco. Sí, tenim a la Isa Campo. La Isa Campo és coguionista d'aquesta pel·lícula, per la qual va guanyar el Goya a millor guió adaptat i el Premi Gaudí a millor guió adaptat. La Isa Campo també té una llarga trajectòria com a guionista. És guionista de Los Condenados, La noche que no acaba, Los pasos dobles, Murieron por encima de sus posibilidades, Game Over, La propera pell, que la vam tenir aquí al Bram, Entre dos aguas, Maxabel, que també la vam tenir aquí al Bram. De fet, la Isa ja ens va fer com una videoconferència presentant-la aquell any. Un año y una noche, la pel·lícula d'avui, Cantando en las azoteas, Black is Belsa 2, Ainhoa, i Apagón, que és una sèrie de televisió per la qual també va guanyar un Forqué a millor sèrie dramàtica i que va dirigir-ne un dels episodis. També és codirectora de La propera pell. No es podria gaire en la direcció, podríem dir que ella el que fa més és guió. Crec que ja la tenim entre nosaltres. Hola, bon vespre, Isa, estàs aquí? Que és aquest petit moment. Què passarà? Apareixerà algú? Jo crec que la Isa ja la teníem connectada, ara només és que aparegui aquí. Esperarem uns minuts. Segur que apareix al final. Hola, Isa! Vale, ara no... Moltes gràcies per ser aquí, fa molta il·lusió veure una sala tan plena. Està pleníssima. Moltes gràcies a tu per haver acceptat la invitació, encara que sigui via telemàtica. Et voldria preguntar, per començar, com et trobes, o en quin moment entres a formar part d'aquest projecte i com és enfrontar-se a un projecte que és basat en fets reals? Sí, us va ser una proposta del productor, d'en Ramon Campos, que va llegir el llibre del que és el protagonista de la pel·lícula, Ramon González, de la vida real, que va viure als atemptats de Bataclan i va escriure un llibre. I ens el va deixar llegir i jo me'l vaig llegir i vaig fer una idea de això és inadaptable, això no ho podem fer. A més, jo venia de fer Marixabel, que com ja has dit va passar aquí també l'any passat i ja venia d'uns anys de parlar sobre el terrorisme basc. Ostres, 3 anys més enfrontant-me a aquesta intensitat i vam dir, bueno, hem llegit el llibre, anem a conèixer els personatges protagonistes, perquè això ho fem sempre de comentar-nos molt. Vam anar a París, que és on viuen, i vam conèixer en Ramon i la Mariana, que és la que encarna el personatge de Selina a la pel·lícula. I vam sopar amb ells i va ser molt divertit. O sigui, realment vam sentir que ells tenien unes ganes de reivindicar la vida per sobre del que havia passat, però que a més passava una cosa, i és que tots recordaven coses molt diferents aquella nit. I ens va fascinar molt això, perquè ens explicaven la mateixa història al mateix moment i un deia una cosa, l'altre que deia. Després, ella té aquesta cosa que veureu a la pel·lícula de no voler-se sentir víctima. I ell va assumir la seva condició de víctima. I tota l'estona reaccionaven des de llocs molt diferents i d'una manera molt graciosa. I va ser a partir de conèixer-los i de conèixer els altres amics que van estar a la sala Bataclan i molta gent que va treballar amb ells que ens vam animar a fer la pel·lícula. I hem comptat amb el seu recolzament i el seu suport al llarg de tot el procés. Han estat en el guió, han estat en rodatge, han estat animant els actors i explicant-los les seves experiències. Ha sigut un regal. I en el procés de fer aquest guió, com és aquest procés? Us assenyiu només a la novel·la o també teniu en compte que hi ha uns fets i que us podeu informar per altres bandes? No sé si m'estic explicant. Feu servir dues fonts, que seria la font periodística, o diem, no, només ens ensenyem en la novel·la. I també, si veu quina part, si veu afegir o veu col·laborar amb parts creatives vostres. Sí, vam prendre la novel·la com a un punt de partida. Sempre que adoptem un encàrrec, el fem absolutament nostre. Llavors vam adoptar la novel·la com a punt de partida, però és veritat que una veu narrativa literària és completament diferent d'una cinematogràfica. I vam començar a treballar amb un guió en què tenia la perspectiva del mateix personatge protagonista que la novel·la i de seguida a la primera versió ja vam veure que ens interessava molt el personatge d'ella, que la novel·la no surt tant i que, clar, és qui té l'arc emocional més gran de la pel·lícula, diguem-ne.
Llavors vam començar a treballar amb records reals, els dos protagonistes i també amb els dels amics, i aquí és on vam descobrir una clau que és essencial per la pel·lícula. És una mica on vam fer clic i es van connectar totalment, i és la cosa aquesta de records inventats, de com sempre que tornem al nostre record original no tornem a aquest record original, tornem a l'última vegada que l'hem recordat i que fins i tot la nostra ment per sobreviure el modifica. No? Vam parlar amb molts neuròlegs i es parlaven d'això, de com el nostre cervell intenta sobreviure i processa la informació de forma molt diferent en funció de com siguis. I una cosa que ens va marcar molt va ser que quan vam veure el cap de policia que va coordinar tot el dispositiu de Bataclan, diguem-ne, es va explicar que tenia molts companys seus, policies, traumatitzats, perquè havien vist els telèfons mòbils sonant a la sala amb tots els cadàvers, els telèfons sonant mama i papa, amb aquella gent que ja no podia respondre, i es deia, clar, però jo sé que aquella gent traumatitzada no estava dins la sala, perquè jo els havia col·locat al dispositiu de fora, però s'havien traumatitzat per record de l'altre, dels seus companys que sí que l'havien viscut. I això ens va fer volar el cap. Això es va marcar molt en quant a la manera de narrar la pel·lícula, no? Aquesta cosa fragmentada, de que el record no pots confiar al 100%, que res no és tan simple, tot és més plural. I vam tirar per aquesta línia que ens va portar a la realitat, diguem-ne. I en quant a això, ho veu treballar ja des del guió, tenint en compte que el muntatge seria clau, o com va ser el procés de muntatge? Perquè és una pel·lícula que va constantment, bueno, que no és lineal temporalment, i no sé si això ja estava des d'un primer moment en el guió o va ser a posteriori veure les imatges. Estava en el guió en un primer moment, però és veritat que, clar, al final, els fotogrames en concret que fas servir o el temps del loop en el que tornes enrere, marca una miqueta la pròpia imatge. Sí que s'han creat jocs que no existien en el guió, per exemple, que te'ls trobes amb el pur material perquè surten coses en el rodatge que també són improvisades i t'aporten a canvis que nosaltres juguem molt a acceptar aquesta realitat que se t'apareix i que al final sempre és millor que la que has pensat, no? Us felicito perquè amb això que expliques jo crec que dones una pista, doncs una clau a l'espectador, perquè jo que vaig veure la pel·lícula sense tenir aquest referent, la vaig veure filming i no saps la de vegades que vaig retrocedir i tornar a avançar i retrocedir, dic, ho he sentit bé, no ho he entès bé, és una bona pista, però de totes maneres trobo que és molt interessant que està fet d'una manera que t'endinses i et poses en el lloc, o sigui, pots empatitzar amb les sensacions que va viure aquesta gent. Sí, volíem que fos una pel·lícula molt sensorial, realment. Per això que us deia, que els actors, per exemple, van anar a parlar amb els figurants que actuaven al camerino, no? Els que van viure aquell moment, ells van estar tancats allà 4 hores i volien transmetre'ls totes les sensacions, la calor, l'angoixa, i van estar allà als assajos preparant-los emocionalment i físicament. Van fer un treball corporal, també. Una cosa que no havíem fet mai, com de molta coreografia corporal, de com es tocava aquesta gent abans, com es toca després. Ha sigut un treball físic molt i molt bonic. Sabeu com han rebut la pel·lícula els protagonistes dels fets reals? Sí, ells van ser els primers a veure-la. Vam fer un pas a la sala de muntatge per a ells i ho han viscut com una catarsi. Ha sigut molt bonic. De fet, no desvetllaré res, però ells participen d'alguna manera en la pel·lícula i van sortir molt reforçats, perquè al final, tant amb Ixabel com amb aquesta, hem vist molt que la superació del trauma passa molt pel relat, per poder explicar les coses, per poder apropiar-te d'allò que t'han manllevat i que algú ha fet part del seu discurs, que no te tocava viure, i quan te tornes a reapropiar del relat, hi ha una cosa sanadora. I ells ho han viscut i ha sigut molt bonic fer aquest viatge amb ells. Et puc preguntar també pels actors, els 2 actors protagonistes, i també pel Zetangana, que jo com a millennial que soc, veure el Zetangana en pantalla és impactant i està estupendo en el seu paper. Podries parlar-nos-en una mica? Sí, està estupendo. Realment, la pel·lícula la vam escriure per a Nahuel Pérez Vizcayart, el protagonista. O sigui, li vam oferir la pel·lícula abans que estigués escrita. No ho havíem fet mai i és la primera vegada que escrivim una cosa, que ni escrivim una cosa, que proposem una cosa, li vam dir escriurem una cosa per tu. I ell va entrar de seguida i a la Noemí és que no la coneixíem d'entrada. Durant el procés d'escriptura va aparèixer la pel·lícula aquesta de la Céline Sciamma, Retrat d'una dona en flames. La vam tenir al Bram, també. Clar, vam dir, però qui és aquesta dona, no?
i vam mirar de conèixer-la i també en una fase molt primera del guió va entrar. I són actors que aporten moltíssim al guió, realment. Treballen molt des de dins de les emocions, van parlar molt amb els protagonistes també, s'han vist moltíssim i ha sigut una creació conjunta molt maca. I lo d'en Tangana, això és una cosa de l'Isaki, és molt típica seva, de fet. Ell sempre té la teoria aquesta que els músics són bons actors. I és veritat, ell ha rodat vam rodar amb l'Albert Pla i realment és una meravella. I sí que hi ha una cosa d'actuació i ell sempre tenia moltes ganes de rodar en Tangana. Li agradava molt la seva música i ell. I va treure un videoclip per aquella època i com vam dir, ostres, s'assembla molt en Nahuel. I serveix per fer de germà. Sí. I vam pensar que tenia molta gràcia agafar en Tangana per fer un personatge que és que no té res a veure amb ell. Està actuant, ho fa molt bé i no és en Tangana, no? És l'Anton actuant i molt divertit. Totalment. Ja per acabar, he vist també que ets productora executiva de la pel·lícula. Ens podries explicar, perquè jo crec que és una cosa que és bastant desconeguda pel públic, què fa un productor executiu? Doncs aquesta pel·lícula és una pel·lícula força grossa de pressupost en quant a les coses que havíem fet abans, llavors és una coproducció. Hi ha diversos països que l'organitzen. Hi ha una coproducció francesa, una part espanyola, i la Termita Films, que és la productora de l'Isaac i meva, que és catalana. Llavors, la part de la producció catalana doncs l'hem portat nosaltres com a producció executiva, que vol dir organitzar el rodatge a Catalunya, on es roda, que està rodat a Hostalric, i a Barcelona. De fet, la sala Bataclan, us desvetllo una cosa, és la sala Apolo, en realitat. No vam rodar a Bataclan per una cosa com de respecte també, no? De no fer... És un atemptat que està molt proper, llavors tampoc volíem portar els records a concretar-se en una sala. I vam veure que la sala Apolo s'hi semblava molt i casualment els Eagles, els que feien el concert aquella nit, el següent concert que havien de fer era a la sala Apolo. Per tant, era una manera de lligar-ho tot també i fer que allò que havien parat els terroristes no s'aturés. I la producció fa una mica això, busca els diners per fer la pel·lícula i després gestiona com es gasten. D'acord, moltes gràcies. Ens pots... He vist a l'IMDb que ja tens algun títol com properament. Pots desvetllar-vos alguna cosa en què estàs immersa ara, futurs projectes? No he vist que hi ha l'IMDb. Normalment sempre tenim diversos projectes en marxa, en diferents fases. Ara estem preparant una sèrie, igual és això que surt, El fill del xofer, l'adaptació del llibre d'en Jordi Amat, en teoria per ser rodada l'any vinent. Estic escrivint el que serà la propera pel·li de l'Isaki. La propera no, la següent, perquè ja està a punt de rodar. Jo estic escrivint amb l'Aitziar Boyain una pel·li nova, que encara no puc explicar de què va tampoc, però estem en marxa. I escrivint coses així en fase que un no sap si sortiran o no, però s'ha d'anar provant. Molts projectes futurs. Esperem que es materialitzin i que els puguem portar aquí al Bram. Espero. Bé, per nostre res més, moltes gràcies per la videotrucada i ens veiem a la pròxima. Moltíssimes gràcies, espero que la disfruteu. Un petó. Bé, jo ja no afegeixo res més. Gràcies per venir. Sisplau, tanqueu els telèfons mòbils. Moltes gràcies. Ens veiem demà. Que gaudiu de la pel·lícula.